El dia a dia en senzillesa i immediatesa, delegant l'autocura a l'últim job. Coop, conscient d'això, que una marca de cosmètics coreans ens ofereix el millor de la rutina de bellesa coreana per retornar-nos el nostre temps. Recolzant-se en la mida reduïda dels seus envasos i la personalització del sistema de subscripció, ens proposa potenciar la nostra bellesa natural a través de l'autocura. Què significa flor en coreà? El símbol de Coop és la simplificació d'una flor de lotus, una flor asiàtica molt representativa de les bondats cosmètiques i del seu origen. L'isologo de la marca és una reinterpretació de l'alfabet coreà cap al nostre sistema d'escriptura. El resultat combina l'alt contrast dels traços corbs i rectes amb elegància, delicadesa i la tecnologia de la seva fórmula farmacèutica. Pel que fa a l'aisotip, la primera cap està rotada perquè s'assembli al bloc sil·làbic de la paraula flor en coreà. És com llegir flor al quadrat. Mentrestant, la versió de l'isotip en el mar s'inspira en els segells familiars per signar documents i en la cal·ligrafia coreana. Finalment, l'isotip sense el mar està pensat per aplicar-se en espais petits, com les etiquetes dels envasos. Les flors són les grans protagonistes de la línia gràfica de Coop. Estan per tot arreu, il·lustrades a llapis de manera naturalista, per donar textura i conferir qualitat a les il·lustracions. Lleugeresa i delicadesa són les característiques que han determinat l'estil net, elegant i fins i tot oníric que defineix la marca. Per tot això, la línia gràfica de Coop, tant la seva gamma cromàtica com els acabats i la mateixa essència de la marca, ens convida tota l'estona a florir, valent-se del lema Bloom Yourself, Cuida't and Co.